I encara en futbol, Roger Vidal és el nou entrenador del Club Esportiu Banyoles, a Primera Catalana, on es trobarà amb el Bosc de Tosca. El club banyolí ho va anunciar ahir a les xarxes socials. En els últims 3 anys, el castellfollitenc, de 38 anys, ha estat el màxim responsable de la banqueta del juvenil A de la Unió Esportiva Olot, on ha aconseguit l'ascens a la Lliga Nacional a la temporada passada. Com a jugador, ha disputat un total de 290 partits amb la Unió Esportiva Olot, amb 5 ascensos inclosos. De fet, és un dels homes que més partits acumula amb la samarreta vermella. També ha passat per clubs com el Palamós, el Girona o el Figueres.